Culminen 66 anys des del dia en què un grup de bojos meravellosos emprenien a Manresa una aventura anomenada bàsquetbol. Des del primer dia, a la ciutat, no han mancat mai successives generacions d'enamorats d'aquest joc, tan només meravellosament bojos que els seus avis, que han fet possible l'esperançadora realitat actual. A tots ells està dedicat aquest modest homenatge. Des de l'any 1968 i fins avui dia, llevat de dues ocasions puntuals, la ciutat de Manresa gaudeix de la màxima categoria a nivell estatal amb el seu equip de bàsquet que a casa i arreu és conegut senzillament com el Manresa. El marc de les seves actuacions és el nou pavelló del Congost, però la història que volem explicar comença el dia 18 d'agost de l'any 1929. Un equip anomenat Vermell i un altre Blanc varen posar la primera pedra i dos campionats de penyes foren la continuació. Olímpics, Poblenou i Catalana van ser els tres primers classificats del campionat de penyes de la temporada 1930-31. L'any 1932 el bàsquet manresà ja era federat i assolia els primers èxits amb el nom de Manresa Bàsquetbol. L'any 34, la fusió dels equips Bages i Manresa era el motiu per la creació de l'Unió Manresana de Bàsquetbol. El darrer partit de l'Unió fou al desembre de l'any 40, quan l'equip es va adjudicar el trofeu General Orgaz al guanyar el Joventut per 21-20. Era el 20 de desembre de 1940. Al desaparèixer l'Unió es forma la secció de bàsquet del Centre d'Esports Manresa en data del 29 de desembre de 1940. En Josep Vila Valldaura va ser, i en certs aspectes és, jugador, entrenador, federatiu, directiu i tota la vida un fidel seguidor del bàsquet. Ell ens dona una referència d'aquella època. Últims de l'any 40 va ser quan es va guanyar la Copa General Orgaz, que això era últims de desembre. La data exactament no la recordo, però es va guanyar enfront al Joventut de Badalona en el camp del Real Club Deportiu Espanyol. I un resultat que llavors ja era una mica èxit, que va ser d'uns 22-20. Van guanyar la Copa, aquesta com dic, i es recordo molt així alt per alt, jo llavors era molt jovenot, quan van arribar aquí a Manresa per allà als vols del migdia amb la Copa aquesta. Això va ser un dels èxits que llavors encara s'anomenava Unió Manresana de Bàsquet. A partir d'aquí llavors va ser com es va fusionar amb el Centre d'Esports Manresa, o sigui, que llavors hi havia el futbol i també hi havia l'atletisme. Llavors un bàsquet una mica, esclar, es començava aquí, no hi havia les millores en tots els aspectes que hi ha ara, perquè la pista era de terra, com tots ja coneixen. L'equipatge era una mica així de sabatilla bamba, que en deien llavors, i en fi, llavors ja es va anar actualitzant el bàsquet, ja hi van haver nous jugadors. Els jugadors aquests que van guanyar la Copa, llavors que dic del General Orgaz, eren, ara recordo uns quants, com Ciuró, Montfort, el Vila, Montagut, en fi, diversos. I llavors ja hi van anar entrant altres jugadors, com actualment encara van a veure els partits del TDK, com en Pi, en Tàpies, en Vila, que encara també ho segueixen, en fi. Llavors es va quedar amb una categoria que era una espècie de, diguem-ne, de segona divisió d'ara, era una segona catalana, i van anar fent un temps de més destacar, no es va guanyar cap més títol que hi hagi com a renombrar. Les coses anaven rodant amb sort diversa. L'equip jugava els partits en un annexe descobert del camp de Pujolet, fins que entre els anys 67 i 68 entrem en la que es podria qualificar com l'era moderna del Manresa. En primer lloc, el club logra l'ascens a la primera divisió estatal
després d'una lligueta que va trencar tots els motlles de Manresa, ciutat baixa en emotivitat. Aquesta lligueta es va jugar a Cartagena i quina perspectiva d'un dels partits veiem en aquesta imatge. Al produir-se l'ascens, la secció de bàsquet del Centre d'Esports Manresa s'independitza i dona pas a una nova denominació, encara que amb el mateix esperit. Se'n dirà Manresa Esportiu Bàsquet. El 17 de novembre del 68 s'inaugura el primer pavelló del Congost, que va ser construït en 50 dies. Se'n digué a la premsa nacional el Milagro Manresano. Entre les persones que visqueren en plena voluntat d'ajudar i fer total en l'empresa, s'hi trobava el secretari del club, en Vicenç Gavarró, quin testimoni és vital per a reflectir i conèixer millor uns dies inoblidables per la història esportiva de la ciutat. No, evidentment, doncs, jo vaig tenir la sort d'estar 22 anys com a directiu del Manresa, des de l'any 60 fins al 82, però el fet més important que considero que hi ha hagut al club va ser a la temporada 67-68, en quan que es va pujar per primera vegada a la primera divisió nacional. Jo recordo que vam jugar una fase final de classificació a Cartagena, que vam quedar imbatuts, i que el que va ser més emocionant de tot va ser l'arribada a Manresa, que va ser un aconteixement quasi nacional, perquè la gent ja ens esperaven del Casinet, l'entrada al pont de Manresa, i fins al Moca va ser algo molt emocionant. Esclar, evidentment això era una fase de classificació. Llavors encara faltaven les fases finals. Aquestes fases finals vam quedar 4 equips i recordo també amb molta emoció que el partit clau, que a més no es va poder jugar a Manresa per causa de la pluja, el vam fer a Berga contra el Canoe de Madrid, i allà ens vam proclamar campions d'Espanya i automàticament vam pujar a la primera divisió nacional. Clar, evidentment això és un aspecte positiu. L'altre aspecte va ser que automàticament se'ns va crear un problema, que al haver pujat a primera divisió nacional necessitàvem jugar en una pista coberta, i evidentment la lliga començava al cap de 3 mesos. Clar, llavors ens vam haver de moure i després d'unes gestions que es van fer directament amb el senyor Samaranc, el senyor Platón i el senyor Soldevila, que era l'alcalde de l'Ajuntament de Manresa en aquells moments, es va aconseguir que ens donessin uns permisos per fer el que és ara aquests moments el pavelló vell del Congost. Evidentment hi havia molt poc temps. Aquest pavelló es va construir en 49 dies i que tota la premsa nacional va dir que era el Milagro Manresano, perquè evidentment va ser un fet també històric. Es va inaugurar el novembre del 68, va venir el Picadero, vam guanyar també, i jo crec que això són potser les coses més significatives de cara al que és ara TDK Manresa, Manresa Esportiu Bàsquet. Bé, llavors també recordo que tinc de recordar que llavors hi havia un equip humà que pràcticament molts companys de junta que col·laboraven amb el club i tal, però evidentment si s'ha arribat a on s'ha arribat a aquests moments, jo crec que la persona que ho ha empenyut des de sempre ha sigut l'amic Salido, que ha sigut per mi la peça clau del bàsquet manresà. Després també tinc de recordar, el senyor Ricard Andreu, que era president quan es va inaugurar el pavelló del Congost, i d'altres companys.
Posteriorment, doncs, esclar, com que el Manresa era una secció de bàsquet del Centre Esports Manresa, encara que tenia una independència econòmica per si sola, doncs es va aconseguir concretament l'any 78, la independència del Centre Esports Manresa Futbol i que a partir de llavors va ser quan vam fundar el Manresa Esportiu Bàsquet. Bé, hi ha d'altres vivències que hauríem de recordar, però jo crec que les més importants són aquestes. Amb aquesta formació es produí l'ascens a primera. I els homes que tenim ara en pantalla van configurar el primer equip de primera divisió a la història del Manresa. El primer americà va ser en Randy Stoll, que veiem ara en unes imatges retrospectives d'aquella època. Darrere del disgust del descens a la temporada 69-70 a la 70-71 hi ha un altre motiu de lògic orgull. El Manresa es classifica quart a la Lliga darrere del Madrid, del Joventut i del Picadero. Tal èxit va permetre jugar per primera vegada en una competició europea a la temporada 71-72. No es va passar de la ronda preliminar, però el Manresa era ja un equip que es feia respectar. Dos homes podrien capitalitzar bona part del mèrit d'aquests 2 anys platòrics. L'entrenador en Antoni Serra, a la banqueta, i des dels despatxos el qui l'any 71 havia estat president, moltes vegades secretari tècnic i, en definitiva, una de les persones més involucrades amb el club des del primer dia en què es va somiar en la primera divisió. I fins avui. És en Josep Salido. Bé, a nosaltres el fitxar, i el tenir la sort de poder fitxar un home de la categoria d'Antonio Serra, categoria totalment reconeguda pel món del bàsquet nacional i internacional, va ser assentant-se definitivament amb el bàsquet de màxima categoria nacional, de tal forma que vam poder lograr la millor classificació de la història del bàsquet que s'ha fet fins ara, que és el quart lloc de la Lliga, i passar al camp internacional, com va ser per primera vegada el poder disputar ja una competició de la talla de la Còrec. El tenir un home d'aquesta entitat com Antonio Serra ens va facilitar molt el poder agafar homes de la talla com l'internacional Joan Martínez, que ha estat tants anys aquí entre nosaltres i que han tantes bones hores de joc que ens ha arribat a donar, el Josep Maria Jofresa, pare dels jugadors que avui estan a la penya, i d'altres jugadors de reconeguda valua. En conseqüència, tant per Manresa, tant pel Bages, tant per la nostra entitat, així va ser una gran sort el poder agafar un home d'aquesta entitat que va portar d'una forma concloent a veure bàsquet de molta exhibició i que Manresa li agraeix molt a l'Antonio Serra el que ens hagués aguantat tants anys. Per primera vegada, i fins ara única a la primera divisió, el Manresa es troba amb un altre equip de la ciutat. És el Club Bàsquet Manresa, el popular CB, escola de bons jugadors, alguns dels quals passaren certes temporades a l'equip del Congost, com els casos de Miguel Mesas i Armengol. Aquesta temporada va ser la primera d'un pivot que va deixar escola i bons amics. Led Johnson va jugar a Manresa 4 temporades. La darrera per compartir vestidor amb una altra estrella, el nacionalitzat Charles Thomas. El Manresa es va classificar en 7a posició. Amb aquest grup humà, el Manresa va escalar fins al 6è lloc la temporada 73-74. La temporada següent es va millorar encara una mica la bona imatge del cicle anterior i a l'historial del torneig hi figura la 5a plaça final pels manresans. Aquesta etapa de l'entitat podria definir-se com l'època de la tranquil·litat perquè, sense grans ensurts i espectacle força convincent, es va solucionar el compromís de la Lliga en 6è lloc. Amb aquestes armes es disposava el Manresa a afrontar la temporada 76-77.
Acabada la brillant trajectòria de l'Ed Johnson, s'encetava el cicle Bob Fullerton, un home dels qui dóna gust recordar. A la competició es va ocupar la 9a plaça. En Carles Casas, l'home que ha passat més anys a la presidència, accedia al càrrec. Al 77-78 les coses van anar un xic millor i el Manresa entrava a la línia final de la cursa en 5è lloc. La fesomia dels esdeveniments no presentava contrastos massa acusats en el període de temps que marcava la temporada 78-79. El premi va ser el 7è lloc a la Lliga. Aquesta temporada la competició va atorgar el 6è lloc a l'equip manresà. Tot i tractant-se d'un registre satisfactori, aquesta no va ser la fita més remarcable de la temporada, que arribaria per via de l'altra competició estatal, la Copa. En una eliminatòria inoblidable, davant el Joventut, els manresans assolien la final. La ràdio ho vivia així. Navarro va a pasar para Escorial aguantando el esférico, quedan 10 segundos, pasa para Calcerón va a lanzar, es objeto de un tapón, el árbitro no dice nada, ha habido empujón, tiene la pelota Santillana, va a lanzar Santillana, la pelota no entra, el rebote va a ser para Escorial, se lucha y acaba el partido, final del partido, 66-60, el Manresa a la final. A nivell estatal, el Manresa no havia arribat mai tan amunt. Aquí tenim unes breus seqüències del partit. A la derecha juega el Manresa, a la derecha el Barcelona, lanzamiento y primeros 2 puntos de Miguel Ángel Estrada. Ignacio Solozábal, a la media vuelta Fullerton. El resultat final no va sortir del pronòstic més o menys acceptat per tots, però la discreta derrota, la bona actuació a la Lliga i el clima general a l'entorn del club van sumar una temporada prometedora i plena d'equilibri. La 8a plaça per l'equip de casa nostra, un parell de fets puntuals, entre d'altres, varen ser les anècdotes que marcaren el pas dels mesos de competició. Aquella temporada, l'empat al final del partit no obligava a disputar la pròrroga, i el Manresa, precisament, marcava la proesa d'empatar amb el gegant de l'època, el Real Madrid, a 81 punts. Aquest resultat li donava el títol de Lliga al Barça. Després de 4 temporades a Manresa, en Bob Fullerton tornava a casa seva als Estats Units i deixava l'empremta d'un home seriós i un professional responsable. Fins ara, en Fullerton és l'únic estranger i un dels pocs nacionals que ha rebut un homenatge oficial del club. El senyor Cesc de Puig ja ha estat home de bàsquet amb dedicació plena, col·laborador del Manresa des de l'equip tècnic i ha lluitat per l'esport des de la corporació municipal en diverses legislatures. Ell ens valora l'aportació dels estrangers al bàsquet manresà. Si es té de fer un repàs o una reflexió sobre els jugadors estrangers que han vingut a la ciutat de Manresa, jo crec que tindríem que dividir una mica, em sembla que en 3 èpoques o en 3 períodes. La primera l'acabaria l'any 81 i la segona fins que comença l'època en què venen, diríem, podem jugar amb 3 estrangers dins de la competició. De la primera època, és a dir, fins a l'any 81, crec que hi ha 2 jugadors que van ser molt importants pel bàsquet manresà, que van ser l'Ed Johnson i en Bob Fullerton. Eren jugadors molt diferents. El primer l'Ed, sempre he entès que ha sigut el millor jugador número 5 que ha estat mai a Manresa, sobretot de cara a l'atac i sobretot perquè sabia jugar molt bé de cara a Cistella des del punt de personal, era un jugador que tenia molts recursos. L'altre jugador va ser el Bob Fullerton, era diferent de l'Ed, era un jugador que tenia un bon tret, tenia un moviment molt fàcil, sobretot sobre la seva banda dreta, era més limitat de recursos de l'Ed, però crec que va ser una gran aportació. No sé si recordo que estar aquí a Manresa o com havia estat abans de Brogan, havia sigut el màxim encistellador de la Lliga i que és un jugador que va aportar molt. A partir d'aquí entrem en una època en què van venir molts jugadors, és a dir, algunes temporades inclús en vam tenir, si no recordo malament, més de 4, i inclús alguna temporada en vam tenir 5. D'aquest grup penso que hem de recordar-nos de jugadors com va ser el Greg Bank. El Greg Bank va ser un jugador que era un tot terreny, servia per tot, bon passador, bon tirador i defensava molt bé. Després jugadors que en una època determinada, encara que després no van jugar com parella, però que en una època van fer una parella molt important, va ser la parella d'en Fraser i en Meis, en Rollo i en Meis, van fer una bona parella. El Meis crec també, en la meva humil opinió, que ha estat el millor rebotejador que hem tingut dintre de Manresa, i el Rollo era un gran encistellador, una persona que de cara a l'atac resolvia amb molta facilitat.
Dins d'aquesta època hi ha dos jugadors que també cal recordar, que són, un és el Kenny Simpson i l'altre és en Gervin. El primer, espectacular, era capaç de crear molt ambient al pavelló, però a vegades el seu espectacle no ajudava en els resultats. No era un jugador, podríem dir, massa d'aquí, però sí que va fer tota una època i en tenim un record d'ell. I l'altre, el Gervin, que per el que representava va ser molt important per Manresa i ens va ensenyar a resoldre coses difícils, sobretot en atac, de forma molt fàcil. Crec que va ser un bon espectacle a disfrutar d'ell a Manresa. I si entrem a l'última època, dels últims anys, jo crec que hi ha dos jugadors que mereixen un record especial, que són en George Singleton i en Hall. Amb dos, tant l'època van jugar junts o l'època van jugar fent parella o jugant amb tres amb altres estrangers, van ser jugadors importants pel bàsquet i van aportar coses que crec que no ens costaran una mica d'oblidar. I finalment, reduint aquests últims anys, i parlem una mica de les tripletes d'estranger, penso que la millor tripleta d'estrangers és la que tenim aquest any, ja que tant en George Johnson com en Corning són dos jugadors molt importants de cara a jugar a prop de Cistella, i el Linton Towns, jo entenc, ho he comentat alguna vegada, que de tots els estrangers que mai han estat a Manresa és el millor passador i el millor defensor que hem tingut en el TDK Manresa. Aquesta és una formació que va ocupar el 7è lloc en el curs de la temporada 81-82. El fet curiós d'aquells dies va ser que el Manresa fitxés a Greg Banks, un jugador que era un basanat, fins i tot per estatura, i va ser reconvertit en escorta, a estones alè, i en situacions extremes va ser pivot al cobrir la plaça de Nalcanyir en una època en què ja dins la zona i sota les cistelles en especial s'hi podien trobar trossos de dentadures i dents que els pivots es deixaven sobre el parquet en la seva lluita per guanyar 1 mil·límetre. En qualsevol hora i lloc, rebent garrotades a tort i a dret, que ell no podria tornar mai, en Greg Banks va complir com els bons perquè entusiasme i habilitat no n'hi van mancar. La temporada 82-83, en certa manera, va ser una premonició del que vindria més tard. Aquí veiem un fragment d'un dels partits de l'època. Un any precisament que va acabar la ja famosa primera divisió per adoptar un altre nom amb filosofia diferent i impulsos renovats. La nova orientació de la màxima expressió del bàsquet espanyol ha acabat creant l'Associació de Clubs de Bàsquet. Ha nascut l'ACB, quina lliga serà la que substitueixi l'antigua fórmula de primera divisió. El Manresa, per celebrar-ho, es va classificar 7è i va caure en el descens automàtic. La primera tragèdia és que va ser any de molts jugadors estrangers. Ja ningú recorda si van ser 4, 6 o 7. Entre ells, un atípic Víctor Chacón, del qui els malpensats deien que creia que a bàsquet s'hi jugava amb raqueta, fins un molt valuós Ricky Gallon, que va arribar quan ja no hi havia res a fer. Aquell any estava fatalment escrit. Ni 6 americans varen salvar la davallada, com no ho haurien fet la 6a flota yanqui desembarcada al Cardener o el 7è de cavalleria. El Manresa va jugar a la primera divisió B aquella temporada 84-85, però el coratge per recuperar-se no va decréixer mai. Un dels testimonis d'aquella voluntat de recobrar el prestigi és, per exemple, la creació associada d'un grup de seguidors que aquest any es constituïren en penya. És la penya del Racó Sonat. No ha estat mai protagonista d'un acte violent i resum tota la filosofia del fanàtic del bàsquet sa i respectuós. El president del Racó Sonat, en Josep Sorines, amplia referències del col·lectiu que presideix. Doncs tot això va començar aproximadament l'any 85. El Manresa Esportiu Bàsquet va baixar a primera B i que l'afició va donar una miqueta l'esquena a l'equip. No hi va haver-hi l'ambient que hi havia hagut abans i què va passar? Que ens trobàvem allà tota una colla que veien que l'equip anava baixant, que l'afició cada vegada responia menys i que hi havia molt fred. I què va passar? Que ens vam reunir una colla i vam dir, cony, i per què no ens ajuntem i mirem de comprar el principal que vam comprar va ser un bombo i mirar d'animar una miqueta més a l'afició.
I bueno, aquí va començar tot, no? Vulguis o no, doncs, han anat passant els anys i hem tingut pujades i baixades nosaltres també, no? Igual que l'equip, uns anys ha jugat millor que uns altres, nosaltres també, uns anys hi ha hagut més animació que l'altre, però bueno, ara ens trobem potser un moment molt bo, com aprofitant que l'equip també va molt bé, i vulguis o no, doncs ara també fem desplaçaments de tocars, mirant de fer xerrades, fem col·loquis, així una miqueta entre nosaltres, vull dir que comença a haver-hi molt més ambient de recossonat també, vaja. El Manresa torna al capdamunt i de bell nou es situa a l'èlite de l'ACB. Amb nova parella d'estrangers es comença a fruir del joc de dos homes que, en bloc, podien situar-se entre els millors de rendiment pel club, sense oblidar que també eren espectaculars. Ens referim a Rolando Fraser i a Clyde Mays. Chapó. Amb l'art de l'un i la potència de l'altre feien el símbol del basquetbolista perfecte. Per segona vegada, després d'una lliga més aviat normaleta, es va acabar en el lloc desè. El cop de qualitat el va donar gràcies a disputar contra el Joventut la final de la Copa Príncipe de Asturias. També en aquesta ocasió, i en aquell temps, el Manresa, on digues el Joventut es podia sentir satisfet per ocupar la segona plaça. El resultat, i qualsevol que se n'hagués produït, havia de complaure perquè la satisfacció i la dosi de moral que va aportar aquest èxit no li podia robar alegria al seguidor manresà perquè, arrodonint la temporada, es va jugar pel play-off al títol. Aquí en veiem unes seqüències a través de l'imatge del partit que van jugar el Manresa contra el Cacaolat. L'unitat de temps que va des de la tardor del 87 a la primavera del 90, és a dir, 3 temporades senceres, van ser dies d'angoixa i de glòria. O si ho voleu dir d'una altra manera, una de freda i una de calenta. Per segona vegada, el Manresa entra a la Courage i el Manchester United ens barra el pas quan semblava que el més difícil ja era fet. No es va superar tampoc la fase preliminar. L'equip es va classificar 15è, no sense coquetejar perillosament amb el descens i provar per reiteratiu que el millor no és sempre el bo. La temporada 87-88 havia arribat precedent del Barça un jugador que va deixar una empremta molt personal. Va jugar la seva lliga i una ampliació va salvar el club del descens. Ell, però, va ser el número 1 en totes les classificacions personals que va voler, llevat de les estadístiques. Era espectacular i en sabia un pou. Va fer una de les proeses més celebrades de la Lliga ACB de l'any i la història del club ho té enregistrat així. Estem al final d'un incert i apassionant Manresa-Osca. El nostre home, que és naturalment en Kenny Simpson, va clavar un triple que va donar la volta al món. És important veure el llançament de Brian Jackson, aquest addicional del jugador nord-americà del Màgia, el marcador 87-88, encara que en cistellers la diferència de 2 punts podria ser anul·lada per l'equip del TDK en la següent jugada d'atac, doncs encara resten, com dèiem, 6 segons de joc per la conclusió del maig. Si no encertessin el llançament, el rebot seria evidentment fonamental. Ha fallat Jackson, la pilota per Simpson, Simpson se la juga de 3, bàsquet triple de Simpson increïble, a l'últim segon de partit, el bàsquet que puja al marcador, ni el públic ni els mateixos jugadors del TDK s'ho acaben de creure, a l'últim segon de partit, Kenny Simpson se l'ha jugat des de més enllà de 6,25, més de 7 metres de distància on separaven de l'anella, s'ha aixecat i ha aconseguit un triple que fa que surti avui del pavelló del Congost Kenny Simpson, el senyor Fos, com el coneixen els nens carinyosament d'aquí del Bages, com els toreros. Sortirà a collibé d'aquest pavelló del Congost amb un bàsquet increïble, amb un bàsquet que val un partit el que acaba d'aconseguir el jugador del Futbol Club Barcelona, Kenny Simpson. Aquesta bogeria col·lectiva la va provocar un artista pel que la paraula lògica sembla no va tenir mai un sentit massa clar. Per això encistellava aquestes pilotes i per això no es va evitar que el Manresa patís més del compte.
Aquesta temporada, 88-89, no es va poder anar més amunt del lloc 20è. Una altra temporada de problemes i indecisions que va haver de solventar l'home que millor pot conèixer l'entitat des de la perspectiva del president. El senyor Carles Casas ens podria dir si en les seves temporades de màxim responsable el club va ser sempre una nau fàcil de governar. Doncs considero que és tot al revés, perquè durant molts anys, durant els 8 primers anys, doncs no hi va haver ni sponsor, ni propietat estàtica, ni associació, ni hi va haver res, i considero que va ser molt difícil. Després dels 8 anys últims, vam tenir l'sponsor del TDK i llavors es va solucionar una mica, però el problema va ser molt difícil perquè els ingressos sempre eren superiors, els gastos eren sempre superiors als ingressos i per tant ha sigut molt difícil i encara ara aquest moment que considero que no és tant perquè les estructures són molt més avançades i haver fet la societat anònima considero que la càrrega és més ben repartida i més ben administrada. Jo considero que durant els 18 anys que he sigut aquí ha sigut dificilíssim i moltes vegades crec que quasi bé impossible, però dintre les peripècies jo vaig fer el que vaig fer, dintre les coses bones i dolentes que sempre se'n fan, més de dolentes que de bones, però el que estic orgullós d'haver pogut arribar a un moment que considero que està molt consolidat i que ara pot tenir continuïtat. Per tant, jo, si haig de dir que aquests anys si han sigut una nau fàcil de navegar, quasi bé podria dir que sempre ha sigut amb l'aigua fins al coll, però n'hem pogut sortir i l'hem arribat a terme, que això és el que és la meva satisfacció que tinc en aquest moment. D'aquest moment en endavant jo veig que la cosa té una altra perspectiva i de la manera que el Consell d'Administració i el Comitè Executiu ho porta, jo ho trobo perfecte i els felicito perquè veig que jo no tenia l'apoio que tenen ells i potser les idees inclús que tenen ells. Però com que llavors era una cosa que es havia de navegar de la manera que fos, jo vaig anar navegant fins que vaig poder i a última hora s'ha consolidat. Jo considero molt i el que desitjo és per al Manresa Esportiu Bàsquet és que tingui continuïtat i que Manresa pugui gaudir d'un equip de primera divisió que jo considero que és un orgull per tots els manresans. Per tant, jo em dono per satisfet dintre el que he fet, més bé o més malament, però d'una altra part estic completament satisfet, com he repetit antes, d'haver pogut arribar a aquest moment. Jo desitjaria que aquesta hora endavant que el Manresa continuï fins al màxim possible de les seves aspiracions i crec que aquests moments s'està logrant i per tant desitjar que el bàsquet quedi consolidat a Manresa i no passin les peripècies que vaig haver de passar jo perquè no ho desitjaria ni amb el millor amic. És una de les coses que el que no hi ha estat és molt fàcil de criticar-ho perquè sembla molt fàcil, però considero que és molt difícil. Per tant, no tinc gaire més a dir i desitjar que el Manresa tiri endavant i que tingui els èxits que estan collint quan jo no vaig poder acollir molts perquè anàvem sempre amb una sabata i una espardenya que vulgarment se'n diu. Per tant, desitjo amb tot el cor que la cosa continuï i que es consolidi com jo considero que ho està aquest moment i que tots els manresans ho puguem apoyar i desitgem que tinguin sort tots els que van endavant, que considero que fan una tasca molt ben feta i a més considero que és molt difícil perquè hi ha equips d'èlit a Espanya i ciutats molt més grans que Manresa que no poden gaudir de l'equip que nosaltres tenim. Per tant, desitjo que ho portin a terme tal com ho van portant i que molts anys perduri i que, si pot ser, per sempre, que quan nosaltres no hi siguem, els nostres nets puguin dir que Manresa és una ciutat de bàsquet i ha sigut també un granet d'arena que hi vaig poder portar ja durant aquests 18 anys. Exercici 89-90 i repetim la història de davallar a l'infern i tocar al cel. El 22è lloc a la Lliga no és precisament per tirar-hi fuets de joia i partits dramàtics com aquest Manresa-Tenerife número 1 que es va jugar aquella temporada i que ara veiem en un fragment en varen abundar. La contrapartida i el premi extraordinari a tant sofriment va arribar cap a fi de la Lliga que, en un intent de salvar l'equip, va aparèixer a casa nostra un dels mites més rellevants a la història de l'emblemàtica i poderosa NBA americana. Era en George Gervin. Encara que el vàrem tenir aquí un pèl gran i castigat per alguns excessos,
cal pensar que és encara un dels més absolutament magistrals que ha vist l'ACB i per talent i tècnica el millor americà que ha aterrissat al Congost. En aquesta foto contemplem les puntes dels dits per controlar i dirigir una pilota. Déu meu, quanta ciència! La temporada 90-91, malgrat que la classificació no arriba a ser especialment brillant, significa el principi d'una nova època. En Pedro Martínez debuta a la banqueta manresana i es pot veure que li sap donar un toc personal a un grup de jugadors que formen un planter eficaç i equilibrat. Una temporada de ferma inversió esportiva cara al futur que es preveu brillant a la pista. Els números, com quasi sempre, cada dia és més complicat fer-los sortir rodons perquè la criatura creix molt de pressa i menja una barbaritat. El document que presentem és un Manresa-Madrid amb victòria manresana. Efectivament, comença l'evolució a tots nivells i per donar sortida a les exigències dels temps que corren, cal que el club es converteixi en societat anònima esportiva. Certament, una decisió difícil d'assumir, sobretot per socis veterans que contemplen la perspectiva de l'entitat des de la panoràmica romàntica i bucòlica dels vells temps. Ara, els pivots, els alers, els escortes i els bases surten cars de preu. El president del Bàsquet Manresa, Societat Anònima Esportiva, ens dirà com es treballa des dels despatxos, el present i el futur de l'entitat. Ens en parla el senyor Benjamí Garcia. Les estructures actuals tenen poca cosa a veure amb les estructures del passat, de la mateixa manera com tampoc les estructures de la ciutat, de la societat, de l'Estat, del país, d'Europa, del món, tenen massa a veure amb allò que hi havia fa 25 anys. Nosaltres som Bàsquet Manresa, fills del Manresa Esportiu Bàsquet i del Centre d'Esports Manresa. I som uns fills que estimem els pares. Els estimem perquè ens donen la vida i ens donen un testimoni que hem d'aconseguir tirar endavant. Nosaltres, però, volem superar els nostres progenitors, com també passa normalment a les famílies, per proporcionar una satisfacció a aquells que ens han vist néixer i a la vegada per exercir responsablement la nostra obligació, no solament envers a ells, sinó en el conjunt de la societat. I en aquest cas, el conjunt de la societat és la societat manresana i més concretament la societat bagenca que viu, que vibra, que es mou a l'entorn del bàsquet. Les estructures són les que són i en el futur seran unes altres. Ens agradarà que en el futur puguin dir les persones que ens vinguin a substituir que també el nostre pas per l'entitat ha estat important per haver-la pogut mantenir amb una èlite en la que ja porta molts anys. El Congost vibra de debò. Ha tornat el genuí espectacle i l'afecció apreta el seu suport a l'equip. El que en diuen el Showtime és una aportació personal d'en George Singleton. El 13è lloc al final de la Lliga justificava un cert conformisme. Però, abans d'encetar la temporada oficial, dos esdeveniments de signe ben divers van marcar l'entitat. El dia 8 de setembre del 92, l'afecció, l'equip i tot Manresa en general, rep el dolorós impacte de la mort d'en Pep Pujol Ras. Els testimonis de condol, els actes d'homenatge pòstum, que encara es produeixen amb la celebració cada any del memorial que porta el seu nom, i la seva samarreta amb el número 10 que va ser retirada en prenda d'admiració i respecte, volen dir que sabem tots que es va perdre molt més que un honest jugador de bàsquet. Ja era part de la vida del Manresa. L'atzar volgué que 2 dies més tard de tant condol, l'entitat tingués de sentir-se joiosa davant d'una de les jornades més significatives. Amb la disputa de la Lliga Catalana s'inaugurava el nou pavelló del Congost. Aquells dies, els qui estimem de debò el bàsquet i el Manresa, ho vam tenir molt dur a l'hora d'experimentar a l'ensems sentiments tan diversos i que quan es donen poden marcar per sempre més. El vell Congost és part de la història col·lectiva. A l'Arca hi té endreçades a cada racó vivències, records i tonelades d'il·lusions. El nou Congost era
des del moment de l'inauguració, el dipositari i el responsable de tota una trajectòria passada que cal renovar i millorar. És el seu repte. Cicle 93-94. És una temporada amb un desenllaç de difícil explicació. El Manresa, a la fase regular, supera la seva trajectòria a la Lliga i després de menjar-se tot el que calia menjar, per sorpresa de popes i estranys, acaba tercer. Aleshores, s'aplica una rara maniobra que se'n diu factor de correcció i ens empatifollen l'equip a la setena plaça. Un sistema de valoració absurd i que va aixecar tantes crítiques i elements que no se n'ha tornat a parlar. A propòsit del factor de correcció va circular una anècdota que desgraciadament no sembla ser certa d'un president que va dir: jo em limito a fer jugar l'equip cada quan toca. La classificació del meu club me la diuen al final de la temporada els qui corregeixen el factor. L'Àngel Palmi, al final de la seva tasca a la gerència del club, el va substituir en Valentí Junyent, home engrescat i engrescador al món del bàsquet. Coneix el tema. En el seu càrrec, un manresà ho té tot millor o pitjor? Crec sincerament que ho té més difícil un gerent manresà, malgrat hi ha aspectes positius, com poden ser la relació que tens amb la gent que està al voltant del club, la coneixença, el tracte. Hi ha una sèrie d'aspectes negatius que fan que una persona de casa sigui menys valorada, com passa amb els jugadors, i alhora sigui més fàcil fer arribar una crítica, un comentari, alguna valoració sobre l'equip o sobre el club, que també dificulten més, en alguns casos, el dia a dia de la gestió. De tota manera, si ets persona, com és el meu cas, que t'agrada la teva feina, que estàs apassionat pel teu treball i, a més, tens una il·lusió especial en el projecte, perquè, a més, és un projecte que te'l sents molt proper, perquè és un projecte de Manresa i és la teva ciutat, doncs tot això t'ajuda a superar les dificultats. Jo diria que amb l'estructura actual el bàsquet Manresa SAD pot aconseguir les fites més grans de la seva història. Per arribar aquí ha fet falta tot el que s'ha passat i és evident que hem de donar les gràcies a tots els que han fet possible arribar on som ara, però estic convençut que a mig termini tenim possibilitats de fer grans coses amb aquest club, amb aquest equip, i segur que aconseguirem que la ciutat continuï estant orgullosa del seu equip esportiu més representatiu. S'amplia el concepte de bàsquet com a mitjà bàsicament de diversió. Racó sonat, bombos, xarangues, bocines i ara la cheerleaders, el nou congost, que borren una mica el concepte de temps mort i mitja part a la pista. La seva funció social podria ser que algun esbarat que fa mig minut volia matar l'àrbitre ara pensi que és més gratificant contemplar les evolucions de les noies. I ja arribem a un punt en què no podem seguir endavant perquè no som futuròlegs. Estem a la temporada 94-95. Les directrius marcades i els bons resultats de l'any passat permeten un grau de certa eufòria que recolzen els nostres mitjans informatius. Això ho fa Regió 7. I així també Ràdio Manresa cada partit des de la temporada 67-68. Jesús Lázaro que busca frontalitat, obre Linton, Linton finta, Linton llença, bàsquet de Linton! Linton Tao! I sense oblidar la presència en ocasions puntuals de la televisió de Manresa. El TDK Manresa venç amb una diferència de 20 punts, 82-62 al Barça, líder de la Lliga ACB de bàsquet. I encara una perla per arrodonir el curs de l'encara no acabat cicle 94-95. Per tercera vegada es pot entrar a la Copa Courage i és la primera que es pot superar la fase preliminar en les dues confrontacions obligades i es passa a un torn en el que es pot dir que s'ha entrat al cercle del bàsquet continental amb la mateixa consideració que els millors. Va mancar una miqueta d'experiència perquè a Europa fins i tot els pitjors àrbitres saben fer rellotges i funcionen. Serà, però, des d'ara, quan les coses podrien ser difícils de debò perquè el Manresa ha donat prou mostres de vitalitat i capacitat com per no ser ja considerat com el parent pobre de qualsevol festa. Ara se li demanarà l'imatge d'un bloc capacitat i en plena expansió que no sorprendrà el primer que es presenti perquè va quedar classificat al mig lliga. Ara la pressió serà superior.
Ens il·lusiona pensar que el dia que el club celebri el centenari, els nostres nets, al contemplar aquestes imatges, poguessin dir que els seus avis van fer una feina honesta, però res més que normal en el tarannà d'impulsar l'entitat fins a les cotes més elevades. Això voldria dir que tot el millor encara està per arribar. Amb aquesta fe segueix viu el nostre club. Som-hi, Manresa!